Doncs, com ha explicat la Laura, aquesta taula pretén que compartim noves experiències familiars als territoris del vi i que volem donar... Hem sentit a una família no turista, hem sentit a un celler de fora del territori. Ara es tractaria de donar veu a alguns dels agents amb els que hem fet tota aquesta feina que ha comentat la Laura i que ens ha portat els darrers 3 anys i que han apostat pel públic familiar i que han participat, evidentment, activament en aquesta operació Vinya en Família del projecte PEC Turístic. De la seva mà coneixerem per què van apostar per donar servei a aquest segment del mercat i què és el que més valoren les famílies i en especial els infants de la seva oferta turística. Debatrem també què cal tenir en compte per construir experiències turístiques inclusives per a les famílies als territoris del vi i quin és el potencial d'aquest públic per al nostre territori. Així que donaríem pas a la Sara Batalla, al Víctor Miró, el Josep Bosch i el Carles Civit. Moltes gràcies a tots quatre per acompanyar-nos. Si us sentiu còmodes, com vulgueu, manteniu la mascareta o us la traieu. La Sara Batalla és copropietària del celler Estol Verd i ells han creat l'experiència turística Orientast. En Víctor Miró és propietari de l'empresa d'activitats Montsant Natura i la seva experiència turística és Creativins a peu del Montsant, activitat que té lloc al celler cooperatiu de Cornudella de Montsant. Pel que fa al Josep Bosch, és el propietari del celler Can Manescal i la seva experiència turística és Jocs i aromes a Cal Manescal. I en Carles Civit és el secretari de l'associació Festa del Trepat i responsable de comunicació i el seu esdeveniment turístic obert a les famílies de la Festa del Trepat. Jo començaria demanant-vos a tots quatre si ens podeu fer una explicació breu sobre l'activitat o els serveis d'aquestes experiències que jo he explicat. Si comences tu, Sara. Sí, val. Doncs nosaltres tenim el celler situat a Rodanyà, a l'Alt Camp. Som una empresa familiar i quan vam obrir el celler teníem clar que volíem fer enoturisme perquè la gent ens vingués a conèixer i conèixer l'entorn del poble on tenim el celler. Llavors, la nostra activitat consisteix que tenim una ruta que és al voltant del poble i al voltant del celler, diguem que corre entre vinyes, oliveres i bosc, i al llarg d'aquesta ruta, en 3 punts, amaguem vi, del nostre, clar, i llavors els participants han de trobar el vi. I allà on el trobin, el tasten. És un tast, diguem que és un tast distès i a l'aire lliure. Per trobar aquest vi el que ho fan és amb una app al mòbil, que l'app es diu Orientast, i l'app t'ajuda a cercar el vi, diguem, et mostra el recorregut, i quan trobes el vi t'ajuda a tastar-lo, diguem que no és que trobis el vi i beguis simplement, sinó que és un tast de vi. Llavors, quan... M'explico també, com és que és en família, vale? Nosaltres quan vam pensar aquesta activitat, ja teníem fills, en aquell moment de 4 i 6 anys, i vam pensar, ostres, quan anem a un celler ens passa que un entra dintre, l'altre es queda fora i hem d'anar fent torns i volíem una activitat que pogués venir públic sense fills, que també en tenim, però que pogués venir públic en família. I llavors, juntament amb aquest tast, els hi posem pels nens most, els hi posem un tresor, de manera que els nens també estan involucrats a buscar el vi o a buscar el tresor. I al ser una activitat a l'aire lliure, que van per allà pels camins pel voltant del poble, doncs, diguem que els pares tasten el vi i la canalla s'entretén per allà al voltant. Molt bé, gràcies. Víctor, en què consisteix la vostra activitat? Doncs nosaltres, després d'anys ja de fer activitats al celler cooperatiu, ens trobem amb la dificultat que era un edifici modernista, que era molt, molt complicat fer-lo compatible amb famílies o amb nens, i per primer cop amb aquest projecte ens vam plantejar de fer una activitat, no una activitat per família, sinó una activitat per nens. Nosaltres quasi que l'hem enfocat així, no? És una activitat per nens on els pares són els acompanyants. Llavors vam treure l'activitat del celler, la fem al mig d'una vinya i l'activitat comença a peu de vinya, fem un itinerari per tota la vinya, on els expliquem en el moment en què ens trobem, doncs fa 4 dies tastaven els raïms que teníem. Aquí els expliquem una mica com anirà, perquè als petits els donem unes estisoretes i una bosseta,
van passant, doncs recullen el que els agrada més, un tronc, un bocí d'escorça, una fulla, el que sigui. I llavors aquest itinerari acaba amb una terrasseta que tenim allà a la vinya. Els petits els hi donem un lienzo i fan un dibuixen amb vi. Tenim diferents tonalitats de vins que ja preparem per això, i ells allà pinten i a més composen amb tot això que han anat recollint. Paral·lelament amb els pares doncs fem un tast de vi i formatge allà a la mateixa vinya. L'activitat l'hem anat una mica enfocant i redireccionant una mica al tipus de família que ens visita, a l'edat dels nens, perquè a vegades és complicat, perquè a vegades et venen nens, famílies amb nens de 3 anys i amb nens de 14 anys. Llavors, com que és una activitat que de moment ara pel tema Covid hem fet per grups bombolla, ens ha permès molt fàcilment adaptar-ho sense massa problemes. Ara veurem quan aquesta activitat requereixi o ens faciliti el tema de barrejar famílies, com acabem dirigint l'activitat. Però de moment nosaltres sempre ho expliquem ja de bon principi a les famílies, que no és una activitat per adults, sinó que és una activitat pels petits i els pares els acompanyen. I que l'adapteu a cada circumstància. I l'adaptem a cada circumstància. Déu-n'hi-do. Gràcies. Josep, vosaltres com ho feu? Bé, nosaltres fem una activitat com participativa. És a dir, és una activitat que està pensada per adults i per a nens. La nostra activitat vam decidir enfocar-la de cara a donar a conèixer el món del vi, de cara a donar a conèixer l'elaboració, però també una mica el que era l'entorn nostre, la història, no només de la família, sinó també de la pagesia, de la comarca, de la Terra Alta, per a la qual la nostra activitat, que és Jocs i Aromes, al celler Cal Menescal, estem a Bot, a Terra Alta, vam decidir adaptar a millorar una activitat que veníem desenvolupant, realment ha canviat bastant, i per a la qual passem una estona, fem tres fases, una primera fase una mica més històrica, on expliquem una mica les arrels nostres de la Terra Alta i això, i la segona on expliquem una mica la tradició, la història, i com se feien els vins abans, com se fan actualment, també una mica del món de l'oli, però per a la qual els fem participar. Els nens han de participar, no han de ser simplement mers espectadors, perquè tots sabem que els nens, en funció de quina edat, doncs clar, no presten molta atenció, se cansen, i llavors és una activitat que procurem que al mateix moment que anem desenvolupant-les, fem participar, fem fer jocs en altres, fem una mica de pallasso. Està molt enfocada per a nens, però al mateix temps les explicacions que donem són explicacions que els pares estan desitjant rebre. És una activitat orientada a persones, a famílies, sobretot als pares en inquietuds, que al món del vi tenen inquietuds per aprendre alguna cosa més. I llavors la idea és que puguin aprendre alguna cosa més, però veient com els seus fills disfruten, com participen i s'ho passen bé. Passem a la segona part, on ja barregem alguna més de tecnologia, on els nens han de respondre preguntes sobre el que hem anat explicant a través de les tabletes, a través dels mòbils dels pares, amb codis QR i això, van responent, col·laboren pares i fills, i passem a una segona fase on ja fem un petit joc d'aromes, un joc d'aromes senzill, no és complicat ni res, però on procurem que els nens disfrutin, perquè se n'adona, realment és com un joc. Hem sentit més aromes que els pares, no? I els pares se n'adonen realment de la dificultat que té olorar. Se n'adonen que realment l'aroma és un sentit que tenim oblidat. I llavors, a través també de les tauletes, d'extractes d'aromes, anem jugant perquè es vagin familiaritzant. I si van superar totes les fases correctament, el qüestionari, el joc d'aromes, llavors van tenir premis, primer un most ecològic, després tindran un segon most, anem fent coses d'estes. Mentre els nens van provant els mostos, els pares al mateix temps aniran provant els vins. Tots en la mateixa copa, els nens, clar, se senten integrats a l'activitat, veuen que estan provant un vi per a nens, en la mateixa copa que els pares, a la mateixa taula, reben atenció que reben els pares, explicacions, olora això d'aquí, olora l'altre, i se senten bastant ben integrats. La idea era barrejar una miqueta d'algú, ja que venien fent una mica d'això d'aquí amb les noves tecnologies, perquè també segons quins nens, a partir de segons quines edats, doncs, se senten més atrets si hi ha tauletes per mig i això. Molt bé, bona combinació de tradició i innovació i sobretot participació, que al final és la clau que reclamen les famílies, evidentment. Carles, i vosaltres com ho feu amb el trepat? Bé, nosaltres a la Festa del Trepat som una cosa singular, no som un celler, som una festa, així va néixer de bon començament, dedicada o aprofitant el trepat com una varietat de raïm autòctona de la Conca de Barberà, aprofitant aquest fet singular
i per donar a conèixer també territori, comarca i els cellers. La Festa del Trepat és una activitat bàsica, bueno, fem entre altres activitats, però la principal és la Festa del Trepat, que es fa al juny, als voltants de Sant Joan, dura un cap de setmana, i bàsicament consisteix en el que són els baixos, els portals de les cases del poble, s'instal·la un celler i un artista. I el lema del Trepat, que és vi més art igual a Trepat, des de bon inici i sempre ha sigut així. És una activitat familiar, tranquil·la, oberta, pels carrers, vas passejant, tens paradetes on pots fer una tapeta també, tens activitats musicals, hi ha també un espai més dedicat als nens que se'n diu el Portal Infantil, que, juntament amb la col·laboració de l'AMPA de l'Escola de Barberà de la Conca també, i l'Ajuntament, doncs, fem activitats. Una mica això, és una manera de promocionar el Trepat. Els cellers, està obert a tots els cellers de la Conca de Barberà que produeixen vins amb Trepat, no cal que estiguin inclosos des de l'ADO, no és un requisit que estiguin inclosos des de l'ADO, i així anem fent, ja portem 12 anys, hem de treure un any que és l'any de la pandèmia que no vam poder fer, el del 2020, l'any passat el vam haver de fer diferent, vam haver de fer fora vila, amb aforament limitat, però bueno, vam posar 1.000 entrades a la venda, va anar bé, i bueno, això, una mica això. Molt bé. Què important és involucrar les escoles, sobretot per donar a conèixer amb un raïm autòcton com és el Trepat, que si no, bueno, es podria perdre, no? Si exactament, no sí. I és que la Festa del Trepat és una festa que està feta per la gent de Barberà. Sí, és la gent que som a l'associació, que juntament amb l'Ajuntament fem l'organització, però doncs és la gent que ens deixa la seva casa, fins i tot cases per allotjar artistes si venen de fora, perquè realment té un impacte a la comarca, i quan hi ha la festa els allotjaments queden bastant plens per la rodalia. Molt bé. Ens heu explicat molt bé les vostres experiències i jo crec que ens han convençut a tots de que estan molt bé i de que segurament tenen molt d'èxit. Però què n'opinen les famílies que us visiten? Què us diuen els nens que venen? Què és el que més valoren o quins elements posen en valor, Sara? Bueno, en el nostre cas, el fet de que l'activitat sigui a l'aire lliure és un valor important, diem. I també que, diguem que participen tots junts. Sí que els pares són els que tasten el vi, però el fet de ser tipus gincama, que han de buscar una ampolla de vi que està amagada, doncs això fa que tota la família o tot el grup doncs participi a l'activitat. Abans que m'he fixat en una cosa que deia el David, que em tenia detalls, no? He portat la copa aquesta, perquè quasi que això és el que fa més gràcia també a la copa de plàstic, que abans de començar l'activitat els hi donem com un kit, vale, de supervivència perquè puguin fer l'activitat, i una cosa és una copa per cada un, bueno, un obridor, una motxileta amb aigua i tal. Però clar, la canalla, el fet de que tinguin una copa igual que els pares, no? ni que beguin aigua, que n'hi ha que no beuen most, doncs quasi que és com el hit de l'activitat, no? La copa aquesta. I sense el perill que us les trenquin. Sí, després la copa aquesta la prenen, no? I moltes vegades ens arriba el feedback de que, bueno, a casa ara ja només es veu amb aquesta copa, no? A la canalla. Vull dir que són detalls d'aquests que... I, doncs això, el fet de que sigui una activitat que fan tots junts, doncs buscar l'ampolla, trobar-la, no sé què, és el que... Bueno, com un dels factors positius de que ens valoren les famílies. I tant, és un valor afegit molt, molt, molt rellevant. I vosaltres, Víctor, què us diuen? Bé, doncs nosaltres una mica és el mateix, no? El fet de fer una activitat a l'aire lliure ja és molt. Pels petits no es senten tancats, no es senten controlats. És una vinya així com molt apartada, tot i que la carretera està a prop, però tenen el seu espai, els deixem córrer, els deixem jugar, els deixem fer una mica el que ells volen. Sobretot el que els fa molta més gràcia és que ja quan marxen, amb cuidado perquè la pega no ha secat, perquè la pedra roda, perquè el pal... I inclús hem tingut famílies que setmanes després t'envien la foto de que han penjat allà el quadre, el menjador, de que el tenen, que la fulla verda, que ja els has avisat, que la fulla s'asseca, pues a casa amb la calefacció se'ls ha secat la fulla. Però és una mica l'emoció aquesta, no? De que marxen cap a casa i que ensenyen el que han fet allà al matí. Això és fidelitzar, eh? Ara només us falta fer una exposició de les obres realitzades. Sí, el que passa és que les prenen. No, clar, però ens fem la foto, ens fem la foto de tot. Han de tornar per portar-les. Sí, sí. Josep, i vosaltres? En el nostre cas, la principal valoració és el fet d'estar compartint una activitat amb els seus pares. Nosaltres ens vam adonar que realment una de les necessitats d'aquí és que
vèiem que el que muntàvem per als nens, sí, pintar, jugar, és molt bonic, però papa, vine a mirar com pinto, papa, vine a mirar com jugo a bàsquet o futbol, el que sigui, no? I llavors vam voler enfocar-ho de cara a una coparticipació. Els pares que puguin aprendre, que puguin descobrir alguna cosa del món del bic, que els crea una inquietud i que els sembla molt interessant, i els nens també. I llavors el fet d'explicar-ho cap allà, de fer-los participar, de fer-los preguntes, de que surtin al davant i diguin alguna cosa, responguin, tal i qual, i que facin un joc de nom juntament amb els pares, va, vinga, fem dos equips, no? Pares contra fills, o mixtes, el que sigui, no? A veure qui guanya. El fet d'estar fent aquestes activitats, que per mi són innovadores, que evidentment jo, la major part de gent de les ciutats no tenen aquestes possibilitats, compartir-ho amb algú i que els digui, oh, bon dia, que bé que ho estàs fent, fill meu, que xulo, que divertit. Això d'aquí és el que nosaltres veiem que té un retorn més positiu, tant per part dels fills com per part dels pares, perquè veure divertir el teu fill, realment, ja t'ho passes bé. Bueno, suposo que és això, la necessitat que tenen les famílies ara de tenir temps de compartit i de valor, no? Gràcies. I vosaltres, Carles? Bé, nosaltres és que, clar, és una activitat que, com que es fa dins del poble, té l'avantatge aquesta, és que és com si una família anés a passar el cap de setmana normal a Barberà, doncs es trobarà que els carrers estan tallats a la circulació, pots passejar i moure't per allí tranquil·lament, i que damunt, o sigui, a les entrades de les cases, hi ha un celler i un artista. Clar, només sol aquest fet de facilitar la mobilitat, de que pugui venir una persona amb cotxet, després tens el típic problema del poble, que si hi ha un carrer amb escales, doncs hi ha un carrer amb escales, no? Però, bàsicament, el fet de que tu puguis passar tot un cap de setmana, que damunt la festa del trepat ja comença el dematí, o sigui, no és allò, dius, no, és a partir de les 9 de la nit, de 9 a 12, no, ja comença el dematí, que tu pots venir el dematí i a passejar per allà amb la Carlanya, amb les activitats que ja he pensat, és això, és el bo que té. Claro. És el que diu la gent. Activitat durant tot el dia, perfecte, molt bé. Tots heu estat participant activament amb nosaltres dintre del projecte Vinya en Família i a mi m'agradaria saber si podeu compartir amb nosaltres algun aprenentatge o alguna millora que hagueu introduït gràcies a participar en aquest projecte. Nosaltres, diguem que al principi, quan abans d'entrar al projecte, no? Ja era una activitat pensada en família, per fer en família, però era com una mica anàrquic, no sé com dir-ho. No teníem molt estructurat. Llavors, el fet d'entrar al projecte ens va ajudar a estructurar i ara, que encara no estem acabant de plantejar perquè ens ha agafat el vermà entremig, diguem, però ens va fer com dir, sectoritzeu una mica, com si diguéssim a qui va dirigit l'activitat, val? Perquè nosaltres ho fèiem com promoció, doncs, a tot, per tothom. Val? Llavors, diguem que ens va ajudar com a sectoritzar una mica, de dir, si ho voleu vendre per famílies, doncs fem, expliqueu-ho bé que és una activitat que farà juntament la família amb els nens, que hi ha un incentiu pels nens. Si ho voleu vendre només per adults, és un altre públic, és una altra manera de comunicar. Diguem que el programa ens ha ajudat com a estructurar una mica. No? Molt bé, molt bé. I vosaltres, Víctor? Doncs nosaltres una mica pràcticament el mateix. Veníem de temps de vivint com un problema, perquè al final acaba sent un problema. Les visites que nosaltres fèiem al celler, clar, quan barreges gent, et venien nens, allò, si no estan quiets pels altres, pels que no tenen la culpa de que tu tinguis fills. Portàvem un temps així amb problemes, i anant-li com molts toms, no? I era com allò que sempre ho tenies al cap, però que no acabaves mai com de fer efectiu. I nosaltres, ostres, amb el Jam vam tindre molt bona sintonia, ens vam entendre molt fàcil, i era una mica com que t'ajuden a posar ordre a totes aquestes idees que tu tens, no? I a nosaltres ens va anar molt bé, estem molt contents, i de fet això t'obre els ulls. Jo crec que un cop ja n'has començat una, i ja has vist el procés de crear-ne una, ara ens serà molt més fàcil ampliar oferta. Ens va anar molt bé això, veure una mica aquest punt, no? Des d'un altre punt de vista, de veure que algú que hi entén, doncs et va una mica guiant, no? I a nosaltres ens va anar molt bé i n'estem supercontents. Gràcies. I vosaltres, Josep? Nosaltres el mateix. No m'ha copiat, ho tinc escrit, vull dir, realment no és una còpia. Sí, sí. D'acord? Primer que res, organització. Organització de l'activitat en si, organització del propi celler. Perquè ens armes, les persones que fem enoturisme, d'estar preparades, saber
quina tindrà en cada punt de l'activitat, si ho fa tot la mateixa o si ens hem de dividir, el que sigui. Estructuració, molt important. Estructurar les activitats en funció de l'edat de les famílies, en funció dels nens, me refereixo, en funció dels grups. Moltes vegades ens trobem que tenim necessitat que ve una parella, que com molt bé dius tu, no tenen la culpa de que altres tinguin fills, i ven d'altres que sí tenen fills. No? Hem d'aprendre a estructurar-nos una miqueta, a estructurar com serà l'activitat. Va ser bàsic i fonamental. Fer-nos donar compte de que nosaltres sabíem que l'activitat era bastant imperfecta, que es podia millorar moltíssim, però fer-nos veure com l'havíem d'estructurar, com l'havíem de muntar, com l'havíem de fer pas a pas, donar joc, per exemple, a les noves tecnologies. També va ser una idea a partir d'aquí, d'aquestes jornades. I molt important també, l'últim que tinc apuntat aquí és l'empatia. És a dir, és aprendre realment a veure, descobrir el mateix què és el que senten ells quan venen cap aquí, que abans ho explicava molt bé el David. Realment, què és el que busquen? Com busquen ser atesos? Què és el que estan... Quines previsions tenen sobre l'activitat? No? I l'empatia està en els jocs que vam fer, els treballs que vam fer en comú i tot això d'aquí, ens ajudava moltíssim realment a veure coses que nosaltres no havíem adonat, necessitats, que de vegades són sutils, que de vegades semblen poc importants, però per segons quines famílies poden ser bàsiques i decisives al moment de definir l'activitat com a bona o com a excel·lent. I tot això ho hem après realment a través d'aquest projecte. I tant, gràcies. I vosaltres, Carles, que al final representeu una cosa diferent a l'experiència d'un celler. Bueno, molt, també cosa que m'ha après també potser és que potser no han fet poder prou de difusió de que la Festa del Trepat és un destí familiar, no? Una mica que potser ho hem de comunicar millor amb aquest tema de, no, que som una festa familiar. I després també un tema interessant que aquest any ho hem pogut fer, però no ben bé, perquè amb el tema de la pandèmia ha sigut complicat, però sí que incorporar, obrir una mica més el ventall al que és els artistes que es posen juntament amb el celler, sinó també obrir-los als artistes artesans, que diem. No? I aquest any, per exemple, hem tingut un constructor de gegants, de les Borges Blanques. També hi havia pensat que vingués un mestre bufador de vidre, que també és una activitat una mica diferent, també, que també és més orientada també més als nens, és molt més atractiu. I també coses que encara hem d'anar millorant, no? De fer un turisme familiar i no tant alguna cosa com més, és una cosa per nens, sinó més un turisme familiar. I també quan vull parlar de turisme familiar també vull incloure com en el logo de la jornada que sortiu un senyor gran, un avi, no? Sí, sí. Que també és un tema que també ho hem de tenir en compte, no? A nivell de tema d'accessos, llocs per poder seure, per descansar, també. Una mica això d'aquí encara ens queda una mica de feina per fer. És que les famílies tenen molts models, eh? Això ho hem descobert. Exactament, també en el projecte, eh? Sí. Que les famílies tenen molts models. Sí. En un altre ordre de coses, sabem que la pandèmia ens ha comportat un canvi de comportament. Abans algú ho deia, no? El 2020 quasi que no compta com a any de treball, però ha comportat un canvi en les necessitats de la demanda i segurament ha fet que moltes més famílies doncs, visitin els cellers i s'acostin a totes aquestes activitats més properes per la impossibilitat de sortir a fora. No? Abans el David ho comentava, que molts cellers s'han vist obligats a fer aquesta aposta pel turisme familiar i per crear aquestes experiències en les quals vosaltres ja anàveu treballant. Però, a banda d'això, com creieu que us fa ser més competitius a aquesta proposta, si és que creieu que us fa ser més competitius, i quins beneficis us reporta? Bueno, més competitius podrien en el sentit de comunicació i poder arribar a més gent, perquè a vegades com a empresa particular, diguem, almenys nosaltres, ens dona la impressió que ens costa arribar al públic final que pot venir. I llavors crec que el fet d'agrupar totes les activitats, ja sigui en un lloc, no? En un lloc web o en el que sigui, en una app, o el fet aquest de poder-ho comunicar tot junt i de dir, mira, aquí hi ha un ventall d'activitats que pots fer, crec que pots arribar a més gent que no pas en altres particularment, que des del meu punt de vista és com un peu coix que tenim a la nostra empresa, la comunicació o arribar al públic final, no? Que ens costa, diguem. Crec que això és un avantatge del projecte. Vosaltres, Víctor? Doncs nosaltres una mica quasi que el mateix. No? Arribar al públic final és algo que pels que som una mica petits ens costa una mica. Què tenim de bo amb això, el boca-orella?
un nen content, quasi, quasi, que és com 100 adults contents. Saps? Un nen content que arriba a l'escola el diumenge, ai, el dilluns, perquè el diumenge ha anat a fer això, ho explica a tothom. Llavors, creiem que a poc és cert que l'experiència d'aquest any, perquè just nosaltres vam estrenar l'activitat al febrer del 2020, o sigui que com a moltes, moltes no n'hem pogut fer, però la sensació que ens queda és aquesta, no? De, ara comencem a tindre gent que ja ve recomanada perquè uns amics al col·le li havien dit això. Llavors, veurem una mica com anirà tirant. El fet que hi hagi una oferta estructurada, que hi hagi un lloc compartit i que sigui fàcil pel visitant trobar això, ja és molt important per nosaltres. Tu comentaves abans que el fet de tenir una oferta estructurada us facilitaria crear altre tipus d'experiències. Creieu que podeu créixer en altre tipus d'experiències, incloure més experiències per famílies? Sí, de fet, clar, l'experiència que tenim aquest any és molt complicada. Esperem una mica el 2022, que suposo que és el que esperem tots una mica, a veure el que... Sí, nosaltres això, aquí al Priorat hi ha molta oferta, però com a molt descontrolada. O sigui, hi ha molts allotjaments, hi ha molts restaurants, i una mica és una mica el que deia el David, no? Aquí hauríem d'intentar, pues, si fem una activitat per famílies, hem de tindre coordinació amb restaurants que a la vegada pues, siguin una mica accessibles o que siguin una mica pro-famílies. Tens el tema allotjaments, perquè ara s'ha posat com molt de moda l'habitatge d'ús turístic, però això tampoc t'ofereix serveis. Llavors, jo crec que a partir d'aquí, si això comença a funcionar, serà molt més fàcil com articular una mica de cap de setmana per família, que tu puguis arribar aquí, que hi hagi diverses propostes, que no sigui només anar, vindre a Cornudella per anar a fer una activitat familiar i després em quedo aquí penjadíssim, que no sé què fer. Llavors, igual no nosaltres directament, però sí que això pot engrescar doncs, que un altre perfil d'activitat o una altra activitat que es faci a la zona pugui acabar reestructurant-se o condicionant-se una mica per ser complement d'això. Com a destinació familiar, jo crec que tenim molt potencial qualsevol regió de la província. Nosaltres aquí al Priorat tenim molt a favor, tenim paisatge, tenim molts espais a l'aire lliure, això ja és molt atractiu. Fa falta una mica organitzar tota aquesta oferta que es pugui generar o que ja estigui existint. Perfecte, gràcies. Josep, vosaltres creieu que us fa ser més competitius i quins beneficis us reporta? Sí, realment ens fa molt més competitius. En primer lloc, per la diferenciació. Quan parlo amb companys, amb d'altres cellers que tenen també... que comencen a tímidament a fer no turisme i això, a la que venen que s'apropa una família amb nens, molts, si donen sis o donen temps, ja tanquen les reixes, tanquen les portes i estan tancats, no? Perquè saben que venint nens petits és jareos, problemes, moltes vegades són vendes inacabades i són molts dels companys meus que realment rebutgen o no els hi ha aquest tipus d'activitats. Llavors, en primer lloc, diferenciació, perquè si fem aquestes activitats, no només les fem, sinó que les volem. Estem molt contents de fer-les. En segon lloc, especialització. Nosaltres vam apostar, en concret, la nostra celler Benescal va apostar per el naturisme. Va apostar en lloc de per les vendes a distribucions, a exportacions, tot això, vam apostar per l'enoturisme. Terra Alta és una comarca que cada cop és més destinació turística, per lo que vam decidir fer-se d'aquí la nostra senyal d'identitat. I llavors, tenir enoturisme per famílies implicava tenir una major especialització. Realment podem abarcar un àmbit molt més gran de públic objectiu que pot acudir a les nostres instal·lacions. Què m'ho reporta? Bé, en primer lloc, millorar la satisfacció dels nostres clients, dels nostres visitants. Perquè és important, no només per les valoracions de Google i TripAdvisor, que són molt importants, sinó perquè això es farà que quan tornin a la Terra Alta, vinguin de nou. I si no venen ells, ho recomanaran a uns altres. Lo qual això es porta una major afluència de visitants. La satisfacció dels nostres clients ens aporta una major afluència de visitants. És directament proporcional. I després, en què es tradueix això d'aquí? Se tradueix en una satisfacció personal nostra, primer que res perquè estem fent bé la nostra feina o estem contents si la gent està satisfets, però que això se tradueix en el que al cap i a la fi tots estem buscant. Un moviment econòmic de l'activitat. I este moviment econòmic reporta no només ingressos per l'activitat, sinó també per la venda dels productes nostres. I això fa poc que puguem subsistir aquí sense tants canals d'intermediació, el qual realment ens permet centrar-nos també més en el que nosaltres fem, que és vins. Sí, clar, és que ho explicaves molt bé, no? Al final les famílies necessiten una organització d'una visita d'una manera determinada, necessiten tenir una experiència que permeti que els nens se sentin inclosos,
però hi ha molta visió. En un principi ens hi trobàvem molt, que hi havia molt aquesta visió de que els nens amb un celler molesten, no? Quan en realitat, si els organitzes una experiència i els inclous dintre de l'experiència, fins i tot aquells que anem, que no tenim nens, no ens molesten, perquè estan fent ells també la seva activitat. I jo crec que és molt, molt important el definir molt bé què és el que poden fer i com fer-ho, perquè al final el món és així, no? Vull dir, hi ha famílies, hi ha gent gran, hi ha gent amb limitacions de mobilitat, hi ha tot tipus de gent. I jo crec que si la nostra riquesa en un espai com la Terra Alta o com el Priorat, el vi, té un pes tan rellevant, doncs aquest producte hauria d'arribar a tot tipus de client. Per tant, tens tota la raó del món, s'ha d'estructurar el producte i ja està. I vosaltres, Carles? Bé, clar, nosaltres el tema de si es fa més competitius i tot això és un tema que tampoc no entra tant amb nosaltres, amb la festa del trepat, perquè el volum de públic que tenim ja és el que tenim i el que podem assumir. O sigui, no sé si podríem assumir massa més públic, però sí que és una manera d'impulsar, perquè en el fons, o sigui, la gent que ve a la festa del trepat és allò, és el primer punt de trobada que es podrà trobar allí en un munt de cellers. Després el contacte amb cada celler, l'empatia que pugui tenir amb cada celler i després que cada celler desenvolupi el seu projecte no turístic també. Que n'hi ha molts que a partir de la demanda que sorgeix, o sigui, l'han tirat endavant. Ja no dic familiar, ja dic molts cellers no tenen ni projecte no turístic d'això i n'hi ha que són molt petits i fan doncs, lo típic, un tastavinya, que això bàsicament quasi tothom ho pot fer, si la climatologia. També, o sigui, hem estat potenciant juntament amb el Consell Comarcal el tema de la xarxa de turisme sostenible, amb la ruta del trepat, on també s'inclou el celler, s'inclou allotjament, s'inclou restauració, la festa del trepat, fins i tot petits productors, una manera també d'impulsar tot aquesta cosa que tenim a la Conca de Barberà i juntament amb el tresor, que és el trepat, que és un petit tresor que tenim allí que encara s'ha de donar a conèixer molta gent. I tant. I com li doneu a conèixer als nens i nenes la cultura del vi? Bé, bueno, això d'aquí sempre fem alguna mena d'activitat, no? Amb el portal infantil i després també molts dels cellers, pues, típic, si un nen allí pregunta alguna cosa, també és un tema que també s'ha de treballar una mica, de que els cellers puguin explicar el tema de l'elaboració del vi. L'avantatge que tenim és que fem una festa dedicada a una varietat de raïm, no a un vi ni a una D.O., amb el qual també et permet més, una mica més de marge, és una varietat de raïm, també hi ha el most que també pot entrar en joc, no solament el vi, i bàsicament, o sigui, una mica allò que deia abans del berenar de pavi i sucre, fem berenar de pavi i sucre. Està oberta a qui vulgui fer, però el fem perquè jo de petit berenava pavi i sucre. O sigui, jo no, cosa que jo com el David, a casa meva, no, allí Barberà era una cosa bastant comú, això de pavi i sucre, allò amb el porró tirant un raget de vi, no sé, era habitual i és com una casa aquestes que pot ser així una mica anti-baby friendly, no? però ho mantenim. He fet també d'allò pintar amb vi, bueno, hem fet una mica de tot. Cada any anem canviant una mica la història dels nens, també. Molt bé. En el vostre cas, Sara, vosaltres combineu una aplicació tecnològica, combineu un joc d'una cerca d'ampolles, combineu l'estar a l'aire lliure. Què és el que creieu que valoren més els nens i nenes durant la seva visita d'aquestes activitats que els hi proposeu? Bueno, valoren, diguem que depèn, més, això va per edats, però posem més o menys de 3 anys a 10. El fet de trobar, de buscar un tresor i trobar-lo, això és el que infal·lible. Sí. A partir de 11-12 anys, bueno, fins, clar, jo, per exemple, la setmana que ve, no, l'altra, tinc un grup que tenen fills de 14-16 anys, no? I em preguntaven si podien beure vi. I jo dic, home, depèn dels pares, no? Jo. No, però en aquesta edat el que valoren és que amb l'app ells doncs, participen, o sigui, ells porten el mòbil amb l'app i participen a l'activitat amb l'app. No? Diguem que això depèn del rang d'edat. Els més petits és el fet de trobar un tresor que és per ells i després de trobar el vi que consideren que és el tresor pels pares. Claro.
Vosaltres, Víctor, que proposeu una activitat a peu del Montsant, quin pes creieu que té el paisatge dintre de la vostra proposta? Home, el 90%. Si nosaltres el paisatge, aquesta activitat la podries estar fent a qualsevol escola, a qualsevol pati, a qualsevol lloc. El fet d'estar en una terrassa, amb la vinya al davall, al damunt, el Montsant al davant, vull dir, de fet, la majoria dels nens el que dibuixen és el Montsant. Saps? Vull dir, el que veuen és la muntanya i el que dibuixen és el Montsant. Nosaltres una mica el que hem buscat també, el que ens costa a vegades, és convèncer les famílies de que no cal que portin el telèfon, o sigui, no cal que portin el mòbil, vull dir, la tecnologia està molt bé per moltes altres coses, però és una activitat per vindre a disfrutar d'una cosa... O sigui, el mòbil els nens el tenen tota la setmana ja. Llavors, una mica el que busquem és això, desconnexió d'això i que vegin... Hi ha coses supercurioses, aquests dies s'ha acabat la verema, estan llaurant, i hi ha nens que no enxafan mai terra tova d'un tros, saps? El fet aquest, el que remenen i troben una pedra, saps? Una pedra, no? Ja no és un tresor, és una pedra. Pues, és una mica l'emoció aquesta de veure molt fàcil i tindre fins ara hem menjat raïm, vull dir, aquests dies encara hi havia gatolls i encara collien algun raïm, no? Tot això és com un munt de coses noves, inclús per molts grans, saps? Ja. Però pels petits són com un munt de coses noves, així concentrades en molt poc temps. Molt bé. Josep, el Cal Manescal, vosaltres esteu a la Terra Alta, una destinació que, com tu has comentat abans, és una destinació familiar que s'està donant a conèixer a nivell turístic i vosaltres heu fet molta feina per donar a conèixer la Terra Alta com una destinació de vins, sobretot amb la promoció que feu de la Garnatxa Blanca, que jo crec que us ha posicionat dintre del món del vi d'una manera molt rellevant. Com us coneixen les famílies que us arriben? Quina relació teniu amb la resta d'activitats que a la Terra Alta tenen molt de pes, com seria, doncs, no sé, la Via Verda? Bé, realment, val a dir una cosa. Nosaltres, al ser una empresa petita, igual que deies tu, realment la comunicació és la nostra pota feble. No? Ens costa molt comunicar-nos, donar-nos a conèixer i tot això d'aquí. Terra Alta, jo crec que a diferència de la Miquel del Priorat, no és destinació no turística, sinó destinació turística. Llavors la gent per què ve? Principalment ve per la Via Verda. En segon lloc, temes d'Horta Sant Joan, cultura i tal, i ja podríem incloure en segon, tercer lloc ja el tema del vi. Llavors són gent que venen pel turisme de Terra Alta i aprofiten si tenen curiositat pel món del vi. Realment ens trobem en que encara és una petita part la gent que busquen per internet i truquen abans i diuen, escolta, és que busco una activitat per fer nens i he vist que tu la fas. Encara representa una proporció petita del volum de clients finals que acabem tenint fent aquestes activitats. Molts d'ells són perquè arriben a Terra Alta, han fet Via Verda i, òbviament, a Terra Alta no hi ha xiquiparcs, no hi ha Bob Esponja, en la qual busquen algo més que puguin fer tots junts i es troben llavors amb això d'aquí. Òbviament les xarxes socials ajuden molt, Google ajuda moltíssim, estem bastant ben posicionats en el tema de no turisme i a la Terra Alta, bones valoracions i tot, i quan veuen el celler, doncs, venen. Però mostrem encara que un percentatge molt elevat, prop del 50% de la gent que acaben fent activitat, se presenten al celler, truquen per consultar, per informar-se sense conèixer-ho, encara que es poden fer activitats no turístiques en nens, o tota la família sencera, avis, pares i nens. En què ens trobem que moltíssima gent no s'ho creu, no s'ho pensa i van una miqueta a cegues. I llavors, quan les preguntes quan són, doncs si diem 6, molt bé, d'acord, quines edats? Hi ha menors? Sí, bueno, però si dic, els deixarem en un costat. No, quina edat? Sabeu que tenim aquesta activitat? I llavors, és quan els expliques, sí que s'hi llancen de cap. Però encara hi ha molt desconeixement a la Terra Alta. Principalment és Via Verda, és natura, també, igual que d'altres aquí. I el tema del món del vi, saben que ell és, però és algo complementari a l'altre que vam fer allà encara. Bueno, ho heu d'aprofitar per portar més gent cap al celler. Vosaltres a la Festa del Trepat combineu perfectament aquesta simbiosi entre enologia i art, i ara ho comentava el Josep, no? Com contempleu les diferents edats de les famílies que us visiten? Com organitzeu les activitats? És que no, tampoc no tenim activitat segmentada, o sigui, és tot obert a tothom, no tenim una cosa que és per un marge d'edat. Sí que antigament a la Festa del Trepat, cosa que hem anat canviant i evolucionant, és que teníem més tipus tasto guiat i sala de cates, però al final vam decidir de treure-ho perquè trencava una mica amb el que és l'harmonia de la gent circulant pel poble i anar veient tot,
amb família, que no, ara jo ara me'n vaig aquí dalt a la sala a fer una cata de vins, o això és una activitat que es quedava com una mica trencat, no? O fins i tot també hi havia concurs de tas, no? A veure si qui adivinava qui era atrapat, qui no era atrapat i d'això, però al final també són activitats que vam treure perquè aquí sí que és impossible col·locar-hi nens dins de la cata, no? Era el que comentava abans el David, no? Pues, mentre un fa la cata, el nen fa una altra cosa, però ho vam acabar traient i ja està. Cadascú vagi al celler, faci la primera tasta del celler i després ja el celler, que ja que li donem aquesta eina, perquè la festa del treball no deixa de ser una eina de promoció, després el celler que ja inverteixi en el que és l'enoturisme i per captar aquesta gent que ha vingut un dia allí i que vagi al seu celler a fer l'activitat enoturística. És una mica una eina que aquí et posem donem a conèixer una mica el públic i després a partir d'aquí endavant a treballar-ho tot això una mica. Gràcies. I ara, per acabar, m'agradaria fer una última ronda amb tots vosaltres, una mica perquè em comentéssiu què creieu que hauríem de continuar fent dintre del patronat per tal que la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre esdevinguin aquests referents que volem que siguin en enoturisme familiar, gràcies a les vostres aportacions, a les vostres experiències i a la de tots els que esteu aquí. Bueno, potser que tot aquest treball que s'ha fet, i si hi ha aquesta app de TripAndKids, tot això, comunicació, no? Que això arribi al màxim número de gent que siguin potencials clients, no? Crec que és com una continuïtat, no? Seria el fet de que tot el treball que s'ha fet i totes les activitats que hi ha, que aconseguim arribar al públic. Més comunicació. Sí, perfecte. Sí, és que bàsicament és una mica això, no? Ara que ja tenim una eina que funciona, home, estaria molt bé que això anés creixent, que hi hagués altres... Al final, com més oferta hi hagi, més fàcil ens serà a tots funcionar. Llavors, si a partir d'aquí, de les experiències que ja hem creat, que han anat funcionant, que a poc nosaltres podem també anar explicant-li que són coses que funcionen, que tiren, doncs que hi hagi més gent que assumi amb això. Si quan tu entres a l'aplicació, en lloc de trobar-ne 20, en trobes 60, més que una competència, acaba sent un benefici per tots, perquè com a destinació hem parlat de 20 propostes, però és que la província és molt gran, hi ha molts pobles. Llavors, si tu, en lloc de tindre una Batea o una Cornudella, i en tenim tots molt més a prop, ens serà molt més fàcil acabar creant, bueno, i sobretot això, buscar un turisme que no sigui el de vinc, faig això i marxo, sinó que m'organitzo un cap de setmana en família per anar al Priorat o a la Terra Alta o a on sigui. Bueno, és molt important això que dius d'aconseguir la pernoctació, com comentava abans el David. Ell deia domingueros, nosaltres diem excursionistes, i des del patronat treballem per aconseguir turistes que pernoctin, perquè això deixa més valor competitiu al territori. Per tant, comunicació, ampliar l'oferta... Bueno, seguim el mateix, coincidim molt. El primer punt és comunicació. Comunicació al client final, comunicació al possible turista. S'ha de seguir donant a conèixer el territori, s'ha de seguir donant a conèixer que és una destinació turística molt interessant, molt atractiva, amb moltíssima oferta. La gent no busca simplement anar a fer una foto, busca activitats, busca experiències. Si li ha de comunicar això és que aquí al nostre territori pot tenir aquestes experiències. A més, el territori és un territori que, bàsicament, no ens enganyem, la major part de gent que ve de Barcelona. Sí. Han d'aconseguir pernoctació sí o sí. La Terra Alta, a més, és molt més lluny inclús que d'altres del que seria el nucli central. Sempre dic que a la Terra Alta hi ha dues formes d'arribar-hi, o perquè t'has perdut o perquè has vingut expressament. I llavors, realment, allí si vens, si has de pernoctar, això ho hem aconseguit ja, hi ha moltíssima oferta en aquest sentit, o s'està ampliant cada cop més, però s'ha de comunicar, això és el possible client. Segon lloc, seguiment en altres. O sigui, el que heu fet ara d'ensenyar-nos, d'acompanyar-nos, de guiar-nos, de repassar el que estàvem fent, corregir-nos, tot això d'aquí, donar-nos a veure realment què estàvem fent bé, què estàvem fent malament, no pot acabar aquí, ha de continuar una miqueta, perquè això és un flux. Hem de seguir, és una millora contínua que no podem parar de fer. I en tercer lloc, comunicació també als professionals. Coincidim molt bé amb el que dius tu exactament. Si
se parla de la destinació turística, però després no hi ha serveis. Vas pensar que ho comentava el David, no? Si venen allí i no hi ha restaurants pel costat, no hi ha lloc on dormir al costat, no fem res. Si només som un celler, si només som un poble o dos pobles que fem enoturisme en família, no guanyem res. Realment no és competència, com el deies tu, sinó que sumem. Llavors és fer una funció didàctica de cara als professionals, de cara als cellers, de la importància, que ve una carència que tenim, que tenen la major part de cellers, poden crear una oportunitat. Realment, una oportunitat de nou negoci, de nou mercat, de gent que ara mateix deixen escapar. No? I si hi ha una base prou àmplia de cellers que ofereixin aquests productes, realment se pot ampliar molt més la vinguda de gent. Per tant, acompanyament i millorar l'experiència. Gràcies. Carles? Jo, bueno, com a associació que som de la Festa del Trepat, ja saps el que et diré que pot fer el patronat més de turisme, si no, o sigui, donar subvenció i el típic, no? Això ja, clar, com una bona associació que som, et diré això, clar. Perquè no som una associació, som sense ànim de lucre, fem una feina de difusió i de foment dels cellers a la comarca, no? També no el que deia el Josep, no? La Conca de Barberà sí que té més a prop, però bueno, som allò el punt indecis, no? Dibuixa, sí. Posa el mapa a la Conca de Barberà, no? Allò dius, sí, és Tarragona, però és Tarragona interior, has d'agafar l'autopista de Lleida o la 2 per anar, no? La Nacional 340 no et queda a prop, no? És allò, és un destí una mica difícil, no? És una comarca petita, som 20.000 habitants i hi ha tres pobles que ja són més de la meitat de la població. I tenim una mica això, no? El handicap aquest de, no? Som petits desconeguts, és això, no tenim Xiquipar, no? No tenim PortAventura, tenim Monestir de Poblet, però no, Montblanc, però som pedres, no? Muntanyes de Prades, no? Una muntanya no és allò que dius, oh, super, no? Algo allò més com més atractiu, no? I, bueno, la feina està amb això, una mica de que tothom agafi i fer sinergia també a ajudar, bàsicament, a fer sinergia entre celler, hostaleria i restauració. Aquí estem en un lloc que hi és tot, però hi ha molts llocs que no ho poden tenir tot, però aquí està que treballen una mica també per fer sinergia amb l'allotjament i la restauració, també. Molt bé, Carles. Qualsevol diria que teniu el primer patrimoni mundial de la demarcació des Poblet, com a lloc desconegut. No, home, no, desconegut no. Tampoc no Poblet, diria. Poblet ha fet molt per la Conca de Barberà. Tampoc eh? No diria. Sí, però després la pregunta, sí, Poblet, després dius quanta gent ha anat a Poblet. No, jo a l'institut, quan anava a l'escola. I dius, ja. Després has anat amb 30 o 40 anys a Poblet, a visitar la Conca, a veure Montblanc. Clar, aquí també està, eh? I fins i tot per gent de la pròpia comarca, eh? de la província, de Tarragona, Reus, que a vegades tampoc no miren tant cap a l'interior. Bueno, però això la pandèmia ha fet molt, per conèixer sí, el territori. Sí, ha fet moltíssim, això sí, amb això sí. Això la sí. Gent no ha tingut més remei que anar... Que anar no, o sigui, quan va anar a Vall i la Conca estava ple de gent de Tarragona i Reus que venia de Xafaneu, que un per dia això. Que ho tenien a prop... Sí, bueno, sí. En tot cas, moltes gràcies a tots quatre per les vostres participacions i per tota la feina que heu fet. I em sembla que la Laura ja deu haver recollit totes les notes de totes les propostes que ens heu fet. Comunicació, millorar l'experiència, acompanyament, fer créixer les experiències i el de les subvencions ho deixem per un altre dia. Gràcies a tots. Molt bé, merci. Gràcies.